La universitat és l'hàbitat natural dels textos i del llenguatge d'especialitat. És a dir, la majoria dels textos que s'hi produeixen tenen les característiques pròpies dels textos i el llenguatge especialitzats. Hi ha múltiples recursos de tipus molt diferent que ens poden ajudar a fer servir aquest tipus de llenguatge correctament, a utilitzar les convencions més usuals en cada àmbit o disciplina acadèmica o a entendre els usos particulars del llenguatge amb finalitats específiques. En aquest sentit, els serveis lingüístics i altres centres universitaris dediquen molts esforços a treballar en l'àmbit dels textos i el llenguatge especialitzats, creant recursos lingüístics que puguin ajudar al professorat a excel·lir en les seves recerques i a l'alumnat a la seva formació com a futur professional i especialista. Entre les diverses activitats de formació, diferents organismes universitaris organitzen cursos presencials, per exemple, sobre redacció d'articles científics, sobre llenguatge jurídic o sobre la comunicació de la ciència, entre altres. També hi ha cursos virtuals. En aquesta modalitat de formació, destaca especialment el recurs Argumenta, creat pels serveis lingüístics de les universitats catalanes. Argumenta és una plataforma que agrupa un seguit de materials didàctics que tenen l'objectiu d'ajudar a produir tota mena de textos orals i escrits formals, propis de l'àmbit universitari, i assolir un grau òptim de competència en qualsevol situació comunicativa. Entre les unitats didàctiques que configuren Argumenta, destaquen les dedicades a la terminologia, a la redacció de ressenyes, informes i pòsters, a la formulació d'hipòtesis, a l'argumentació, a les exposicions orals o a la producció de textos en general. Un altre dels àmbits de treball dels serveis lingüístics és el de la redacció en les disciplines. Cada àrea de coneixement té les seves pròpies convencions, usos lingüístics i recursos. I en aquest sentit, els serveis lingüístics estan elaborant guies de redacció de les diferents disciplines acadèmiques universitàries. Aquestes guies contenen apartats sobre les característiques generals de l'escriptura de cada disciplina, consells per elaborar textos efectius, els tipus de textos més habituals de la disciplina en qüestió, i obres i recursos lingüístics d'interès. Com dèiem, cada disciplina o àrea de coneixement té els seus propis costums en relació amb el llenguatge i els textos especialitzats. Un exemple clar d'això són els diferents estils de citació o de referenciació. En els textos especialitzats és freqüent recórrer a idees, opinions, arguments o resultats que altres autors han expressat, abans que nosaltres, en treballs, articles o llibres. Per fer-ho, utilitzen les citacions o referències. Els diferents àmbits de coneixement fan servir estils de citació i referenciació també diferents. Així, per exemple, en psicologia, educació i ciències socials es fa servir l'estil APA. En ciències socials, humanitats, llengua i literatura s'acostuma a utilitzar l'estil MLA. En biomedicina s'opta per l'estil Vancouver. En història, humanitats, ciències socials o art podem trobar l'estil Chicago. En biologia i ciències de la naturalesa l'estil CSE. I en física també podem trobar l'estil Harvard. Les biblioteques universitàries orienten els professors i els estudiants sobre els diferents estils i sobre els recursos que hi ha, per ajudar-los en la tasca de citació i referenciació. Un altre dels camps de treball dels serveis lingüístics és la terminologia. Ofereixen assessorament terminològic als professors, especialistes i estudiants i elaboren diccionaris i lèxics i altres recursos terminològics. Els serveis lingüístics d'universitats, com la de Barcelona o la Politècnica de Catalunya, han elaborat, per exemple, l'UBTERM o l'UPCTERM, que són bases de dades terminològiques multilingües que permeten fer consultes de termes i definicions. La xarxa Vives d'Universitats, entitat que agrupa totes les universitats de parla catalana, també té recursos terminològics semblants. El seu grup de treball de terminologia i nomenclatura ha elaborat molts lèxics i vocabularis multilingües que s'han agrupat en el multidiccionari, una base de dades, consultable en línia, que conté uns 10.000 termes dels àmbits de la botànica, la ciència política, la didàctica de l'educació física, l'educació musical, l'enginyeria forestal, l'enginyeria industrial, la mecànica i termodinàmica, la fotoquímica i la infermeria. En l'àmbit de la terminologia en català, cal parlar forçosament del TERMCAT. El Centre de Terminologia TERMCAT és l'entitat de referència en tot allò relacionat amb la terminologia en llengua catalana.
Els seus objectius principals són planificar i coordinar la recerca, la normalització, l'emmagatzematge i la difusió de la terminologia en català. Treballa conjuntament amb lingüistes i especialistes per trobar les millors alternatives en català per a termes que presenten dificultats denominatives o conceptuals. Entre els recursos més valuosos del TermCat destaquen la Neuloteca i el Cercaterm. La Neuloteca és un diccionari en línia que conté els neologismes del català que han estat normalitzats, amb les seves definicions i equivalències en altres llengües i amb l'assignació temàtica corresponent. Actualment té uns 10.000 termes dels àmbits de les arts, la ciència, la tècnica, la gastronomia, els esports, etc. El Cercaterm és un servei automatitzat de consultes que permet resoldre qualsevol dubte terminològic que puguem tenir en redactar textos especialitzats. A través del seu web es poden consultar més de 200.000 fitxes terminològiques sobre termes i treballs terminològics que s'actualitzen constantment. A més de la Neuloteca i el Cercaterm, un altre recurs interessant del TermCat és la Biblioteca Terminològica en línia, que aplega les referències a tots els reculls terminològics, diccionaris, vocabularis, lèxics, nomenclatures, que inclouen el català, classificats per àrees temàtiques i en qualsevol suport, en línia o físic. Cal dir que el TermCat i les universitats de parla catalana, a través de la xarxa Vives d'Universitats, treballen conjuntament en l'elaboració de recursos i treballs terminològics que puguin ser interessants per a totes les institucions. Amb tot això, es pot concloure que, encara que molt sovint el llenguatge especialitzat pugui semblar difícil i obscur, hi ha molts recursos que poden ajudar tant els estudiants com els especialistes a elaborar textos d'especialitat de qualitat. A més de tots aquests recursos, hem de recordar també que els serveis lingüístics universitaris tenen serveis d'assessorament que poden ajudar a resoldre qualsevol dubte en relació amb el llenguatge especialitat i la terminologia.